Per fi va penjar el telèfon i es va dignar a mirar-me amb un somriure postís, radiant, condescendent, marca de la casa. «Com va, Mijaela? Necessites alguna cosa?» I entre línies vaig poder sentir «Mira si sóc bona persona que et dedique un minut del meu temps, no el desaprofites». Així que no el vaig desaprofitar. En part morta, senyora, en lavabo. «Com dius?» Es va alçar de la cadira amb el rostre confús de qui espera haver entès malament. «Lavabo, primera planta. En part...» Vaig assenyalar al terra i vaig negar amb el cap. No respirar. «Has parlat amb algú més?» «No, senyora, jo avise vostè». Vaig encertar amb la resposta. Li vaig veure brillar un bri d'orgull als ulls mentre amb un gest contundent m'animà a acompanyar-la als lavabos. Jo podia parlar valencià amb bastant fluïdesa. Anys enrere havia treballat en un magatzem de taronges i m'havia afartat de sentir-lo entre les encaixadores. Al final m'havia arrencat a parlar-lo. Els va fer molta gràcia i entre totes em van anar ensenyant paraules. No era gens difícil venint del romanès. Això, però, no ho podia saber Marilaca ni ningú de la conselleria. Part del meu poder d'invisibilitat requeia en la barrera lingüística que tothom pressuposava infranquejable. Per això, quan parlava, intentava imitar la parla de les altres netejadores. Em menjava paraules, m'equivocava a propòsit. A voltes, si em feien preguntes, em limitava a somriure i a sentir, com si no els hagués entès. L'engany funcionava bé perquè em parlaven alçant la veu, com és ben sabut que s'ha de fer amb qui no parla una llengua.